morning, you all. Welcome aboard Agnès Airlines. We wish you a good trip to our school carnival, full of debauchery and fun. We wish you an amazing Fat Thursday. Enjoy the Sitges carnival and have a nice flight. Thank you for trusting us. La companyia aèria Agnès Airlines us donem la benvinguda. Tota la tripulació us desitgem un bon viatge en aquest vol amb destí a la disbauxa i a la diversió del carnaval de l'escola. Us desitgem un feliç dijous gras i que gaudiu del carnaval de Sitges. Bon viatge! Sitges carnaval, Sitges carnaval, és el temps de la disbauxa, és el temps de tot jugar.